Jordi Jardí és clar a l'hora de defensar l'actuació dels Mossos d'Esquadra durant els aldarulls en les protestes per l'empresonament de Pablo Hasél. Diu que no hi pot haver una policia sense cos d'antiavalots com la CUP ha reclamat. I si desarmem a la policia, entrarem en un carrer sense sortida, entrarem a un govern sense sistema, a un país que no tindrà la llei que l'empari per cap lloc. Per tant, jo crec que no és possible que la policia no tingui un grup antiavalots. Sí que és possible revisar el model, sí que és possible canviar les eines. I tanca files amb els agents, lamentant que molts polítics no els hi donessin suport explícit. Hem de tindre la valentia, la rigorositat i la seriositat per dir que estem al costat de la policia, que estem al costat de la seguretat, que estem al costat de l'ordre, que estem en contra d'aquells que aprofiten la legitimitat per manifestar el seu desacord amb una resolució judicial, que aprofiten per fer allò que va molt més enllà de la legalitat, que és vandalisme, agressions, violència, atacs. Jardí està imputat arran d'una denúncia de Ciutadans per permetre els talls a l'Avinguda Meridiana de Barcelona el 2019 en les protestes post-sentència del procés. Està convençut que va actuar d'acord a la llei i que el cas s'arxivarà. Per molts dies consecutius que es faci una manifestació, sempre i quan no posi en risc greu la integritat física de les persones, se pot fer. Ciutadans va prendre una decisió que és denunciar-me a la Fiscalia General de Catalunya per prevaricació. Bé, doncs ja veurem com s'acaba. Si hi ha justícia, doncs s'acabarà amb un arxivament de la denúncia, i si no hi ha justícia, doncs sabem que n'hi ha uns quants que estan a l'exili i a la presó. Qui va ser alcalde de Tivissa i actualment membre de Junts rebutja una possible integració amb el PDeCAT després del fiasco electoral dels postconvergents. Que persones de la base del PDeCAT que vulguin formar part del nostre partit. El nostre partit és obert, és absolutament transversal i completament obert. Ara, aquells líders que s'han manifestat oberta i clarament i han fonamentat la seva campanya amb un atac frontal, interpreto jo, a Junts per Catalunya, jo crec que no tenen lloc. Jardí també aposta perquè el pacte de govern entre Junts i Esquerra es prengui el temps suficient perquè no es repeteixin en el futur les baralles públiques de l'anterior legislatura.